Mercè Alsina, sóc crítica d'art i comissària d'exposicions. He treballat fent produccions sobre activitats artístiques i culturals en televisió i aquests dies he dirigit el taller d'escriptura crítica en els mitjans audiovisuals dins del curs organitzat per On Mediation. Aquest taller l'hem plantejat en dues sessions. La primera sessió ha estat una sessió teòrica, on hem partit de tres preguntes. La primera, quina és la funció de la crítica actualment i el pas que hi ha hagut entre una crítica que més relacionada amb el mercat, doncs el que feia era generar plusvàlua, amb actualment una perspectiva, i per això en diem escriptura crítica i no crítica, una perspectiva que va més enfocada a la generació de coneixement i també a entendre la crítica com a pensament. La segona pregunta que ens vam plantejar era quines possibilitats tenien els mitjans audiovisuals per tractar aspectes relacionats amb la cultura i específicament amb l'art. A partir d'aquí vam fer una valoració de l'evolució del tractament d'aquestes matèries en les televisions, tant les televisions regionals en els inicis a partir dels anys 50 fins a la transformació de les televisions per satèl·lit i més recentment en tots els formats audiovisuals que es poden distribuir per internet o també a través de circuits alternatius amb diferents festivals. I un cop acabat aquesta segona pregunta i haver-se debatut una mica en aquesta línia, el que vam fer era respondre a una tercera pregunta, que era si era possible la crítica en els mitjans audiovisuals. I llavors això vam intentar respondre-ho amb un exercici pràctic que vam realitzar en una de les exposicions de l'Art Santa Mònica. Les persones que van assistir al curs eren persones expertes en el camp de l'art i de la cultura i del pensament, però no tenien coneixements o tenien pocs coneixements en el camp audiovisual, tant pel que feien els formats més habituals dels programes informatius, reportatges o magazins de les televisions, i també una mica potser més expertes en tots els que podien ser els circuits alternatius i altres maneres també de fer continguts artístics que no fos estrictament dins del que són les televisions. I amb elles el que vam proposar és intentar fer un producte híbrid, que va ser formular una petita notícia sobre l'exposició, incorporant el que serien les preguntes, no? Perquè en la crítica és molt important fer-se preguntes i normalment en els programes informatius la pregunta s'obvia i es va directament a la resposta. A través de los trabajos de Eugenia Balcells, Antoni Muntadas y Carles Pujol, y de sus contribuciones estéticas y formales al videoarte, la muestra traza un recorrido histórico de manera precisa y actual del medio. Sus preocupaciones continúan vigentes. Los artistas de esta muestra han sido pioneros en el videoarte y la videoinstalación en nuestro país en los 70 y los 80. ¿Tú crees que podemos encontrar todavía lecturas reconocibles y válidas hoy día? Pues sí, precisamente en el espacio donde nos encontramos, que presenta una videoinstalación de Carles Pujol, vemos una serie de monitores, de cámaras y de espejos que nos hablan muy directamente de las sociedades de vigilancia y de control actual y cómo cada vez están colonizando más tanto la esfera pública como privada. También Antoni Muntadas explora el fenómeno del control, en este caso en el ámbito televisivo. Irrumpen esos años con una propuesta que pone en tela de juicio los mass media. En sus trabajos reivindica la televisión como un espacio de libertad a través del cual emitir libremente creaciones artísticas. Con este y otros temas contribuye a lo largo de su carrera al debate político desatado tras el mayo del 68. Les profundes transformacions ideològiques i polítiques de l'època apareixen reflectides en les obres dels artistes de la mostra? Sí, los años 70 fueron años de grandes cambios, cosa que influyó en las temáticas tratadas por los artistas contemporáneos, que se alejaron de la ficcionalidad para tratar las heridas de su tiempo.
Para ello, Balcells penetra la realidad del momento y señala con su obra la importancia de replantear los estereotipos de la mujer a partir de una óptica feminista. Precisamente, el comisario Albert Alcoz pone énfasis en la revisión y el revisionado para articular el discurso de la muestra, un planteamiento que proyecta la plena contemporaneidad de conceptos como el feminismo, los mass media y la estética televisiva. La exposición, que acoge Art Santa Mónica hasta el 28 de mayo, marca el comienzo del Festival Loop 2017.